Resum oferit per Capitàlia. Victòria balsàmica, victòria més que important per a l'Ontinyent en la seva lluita per resistir a la tercera divisió. Partit per reforçar les esperances amb l'equip i comunió plena entre la grada i la gespa. Un pas endavant. Un avanç en l'objectiu que s'ha vist clarament des de l'inici. L'Ontinyent, amb Ximo a l'atac, ha començat buscant profunditat. Declaració d'interessos des del primer minut. Pic i pala per als blanquinegres front al filial granota. Andreu rematava de cap una treta de córner i posava l'avís. Avui era dia per als espavilats i això és el que han fet des de casa al minut 20. Ximo trau ràpid de banda, habilita per a l'uruguaià Iván García que la posa a l'àrea i allà apareix Pablo Francesc, amb ganes i guanyant a tots la partida. Remat des de baix i el valor a la gàbia. Un premi per a l'Ontinyent i per a Pablo Francesc que avui ha complert el seu centenari de partits amb la samarreta blanquinegra. Arran del gol han arribat els millors minuts de l'Ontinyent, amb un Iván García avui molt inspirat. Ho veia clar l'uruguaià i ha obligat el porter llevantinista a una gran parada. Encara Iván García que en volia més. En esta ocasió pot ser-se inflat de valor, però és que avui era el seu dia i ho tenia que aprofitar. I a 5 minuts per a tancar la primera part de la funció arriba una jugada de retrucs dins de l'àrea. Després d'una treta des de la cantonada, Casti també s'ha apuntat al club dels espavilats i a la mitja volta rubricava la sentència. 2-0 i a descansar amb la feina ben feta. A la segona part, l'Ontinyent ha sabut guardar la roba. Tots molt clavats en el partit i en el marcador. Pau Sandokan, desafiant tots els perills dels atacants, desbarata una jugada a la contra que haguera pogut fer molt de mal. Els granotes han eixit a la segona meitat un poc més enxufats, sabent que el partit estava molt coster amunt i tractant de tindre alguna oportunitat. Però avui ningú anava a malbaratar-nos la festa. El compromís era total. Fins i tot Iván García es mostrava solidari en la recuperació. L'uruguaià, sens dubte, ha viscut la seva millor actuació des que va arribar al Clariano. El centenari Pablo Francesc volia que aquesta celebració fora redona i ha tingut el segon del seu compte personal. El seu intent ha anat al lateral de la xarxa. L'Ontinyent ha controlat en tot moment del llevant i no li ha permès cap alegria. Porteria 0 per tancar una jornada que insufla ànims als jugadors i a la parròquia blanquinegra. La verdad es que ha sido una temporada difícil para todos y para mí, pero bueno, siempre he trabajado y quería ya que llegase, sobre todo por el club, por cómo es el club, por cómo te tratan, por la gente y joder, para eso he trabajado y me alegro que haya pasado de esta manera. Y teníamos muchas ganas y se ha notado, yo creo que se ha notado la ambición de todos y la concentración y ya tocaba, la verdad, por la gente sobre todo y por el club. Un gran pas que té molt de mèrit després de les últimes jornades i al final revitalitzar la ment dels jugadors, l'energia, eixir al camp, com han competit, l'afició. Era un partit que pot ser determinant al final. No hem fet res, com aquell que diu, però al mateix moment hem fet molt. Teníem el pla de partit, estàvem interpretant-lo bé, els futbolistes estaven deixant-ho tot en el camp, sabien on podien recuperar i transitar, hem trobat molt bones versions d'ells, sobretot, per exemple, Iván en la primera part. Una pena, no? Nosaltres, perquè al final no ens agrada patir, estan 2-0 estem patint, però crec que havíem merescut estar més. Amb la confiança de la victòria d'avui, l'Ontinyent ha de continuar fent la feina, sobretot en els seus desplaçaments. A poc, caminant cap als 40 punts desitjats.